Mentre fare con la ruda e romanè, una bella con un pergamino, las orelles de la mal mitjó, surt a la finestra i guaita l'horitzó. I com cada dia en un instant per ell, la vella gemega pregant al donzell. Com 16 anys la imava, 16 anys, si era ell, mentre fare con la roba i romanì,